Hola a tots, benvinguts a Carats Games, un nou capítol de Dark Souls. No? Al final s'ha agafat l'escut? Era per fer guanyar Dark Souls, Ah, vale. que vas amb l'escut. Doncs estem aquí, una zona nova, com veureu no hem estat mai per aquí. Espera't, entre que això. Hem pujat una mica de brio, hem comprat l'espada de Ludwig, espasa nova, arma nova. Diuen que és la millor arma del joc. Ah, és la millor, doncs a veure si hi ha sort la matem. I comencem, no? Si no podem gaire pena. Aquest matí he estat editant els vídeos de les lluites i hem fet, en total portem 8 intents. Aquest serà el 9è. A la vintena va la vençuda. Així que comencem. Amèlia, sisplau. Val. Però no esquivis endavant, som normal? Comencem bé. Comencem molt bé. Va. És que vull fer-ho rodó i matar-la a la desena. Sí, Espera, altra quan poció. si vol fer servir després això, doncs molt bé. Oh, que ben esquivat. Doncs ficarem l'arma en... forta, val. Ara bé, si m'han enganxat? Jo crec que puc passar darrere. Ah, merda. Em sembla que no anem pas bé, No. Esquiva. Va. Bom! Hòstia, li fa més mal l'altra arma, Perquè és que... Què ha passat? Què collons? Sí que li serà de punt feble. Quan està tontada i li taques el cap, Sí. això dedueixo ara. Suposo, vaja. Pues, a veure... És que no... Puto autofocus. On estàs? Bueno, si no el foques ara. Ara. Vale. Quan es posa blanca ha de voler dir alguna cosa. Encara no Va. ha de voler dir. Oh, no he pogut enganxar bé. Vale, estic mort? No. Encara no, encara no. Hi ha possibilitats. Bé, merda. Però- Diu, en sèrio. Has... Ah, això. I la càmera... Què li passa a aquest joc? En sèrio? Ha variat el moviment enmig del salt. Anava recte. Bueno, vaig relativament... Oh, no. Espera't. Aquesta arma és una mica... Ara, allò bé. Jo també crec que estàs bé ara. Sí, vinga, de darrere estava. A mi m'ho feia molt, Va. Oh, no. Purata. Bé. Vinga, no em toquis els pobres, estava esquivant. Filla de puta. Vaig malament, Bastant. Joder, macho. Què més i què més? Va, bé, bé. Bueno, no, abans l'atac carregat amb l'altra arma li treu 399. I aquest? 350. Si no m'equivoco. Aparta't, aparta't. Bueno. Li he tret mitja vida. I ell a tu 12 pocions. La cara, si l'he enganxat la cara. Mira, vaig bé, vaig bé. I ara comença a donar-se cosa. Té una espècie de semblança en Chopper quan es transforma en bèstia. No sé, no miro One Piece. Com te lleves els matins? Cansat. No! Ara sí que... Ens ha donat foc pel cul ara. Hòstia, però... Què? Es tornarà a curar ara? Espera. Provaré una cosa. I que el teu primer intent que vas fer... La vaig deixar poquet. El meu primer i el teu primer han estat els millors. Però el teu primer jo recordo que no està... No recordo que estigués tan xitada. Van actualitzar, no? No, l'actualització s'està fent ara. Perquè ha sortit l'expansió. En principi no hauria de tocar res del joc, només està instal·lant els arxius de l'expansió. Ni puta idea, però... Ara ho hagués pogut fer, però encara...
Sabia que era puntada. Sí, tenia... M'havia de curar. Ja. Joder. Ara! Merda. De sobre fallo l'atac fort. Ara sí. Què collons estic? Ara faig remuntada. Cura't? Otro. Dos pocions, mitja vida. Yes, you can. No. 166. Però, en sèrio. Si li foto l'hòstia i se segueix curant... Mira, aquí em quedo, no em mor. No tinc brio. I mira que hem pujat dos Has vist atacar la cara ara? No, la mare, si estic mort. Però està fotent de... A la merda. Ah, estava viu encara. Novena mort. Has muerto. Vols intentar-ho? Sí. A veure si... Va, som-hi? Intent número 10. Ai, va. Rècord, de rècord. Algú haurà fet tants intents per matar un puto boss? Jo, en partit individual, et dic jo que mai. El que em vaig intentar més va ser en... Aquest vas dir que la primera, no? Aquest em sembla que va ser la primera o la segona. Doncs demostra-ho. Però és que t'ho ben juro, no ho recordo com ho costés tant. I ara vas dir que t'havies de passar en el plus ara, no? Sí, em tocava Pues... un plus ara, però em sembla que... Vaig començar una partida nova normal, Sí. em sembla que ho faré, continuaré des d'allà. Per què no m'ha atacat? Si li he dit que ataqués. Li has fotut a la cara. Aquest atac m'enganxa sempre. I encara que estiguis esquivant-te, enganxa. No s'hi val. Mira, per un moment vaig estar a punt de deixar-me matar i tornar a començar a zero. Joder. Perquè no m'agrada gens com va el combat. Les pocions has gastat. Encara vas bé. Però... És que la puta fa la mà aguda que s'ha quedat apuntada i no. Ara. Fuig. No. Fuig. És que estic fugint, no em fa cas! Perquè no tens brio. No tenim brio. Bé, bona esquivada. Ara sí que l'he apuntada. Me sembla. Bé, vas molt bé. El problema és que no es curi mitja vida després. Fillo de puta. Aquest serà el tercer episodi amb lluites contra aquest boss. No ho allarguem més. Mira, vas bé. Si em deixa curar, ara sí. No! Un altre cura. Bé. No, què faig? M'he equivocat de botó. Bueno, Ara estic tranquil. Vale, que es cura. Hòstia puta, en sèrio? Tu, que t'estic atacant, tia, en sèrio. Això és molt injust. Que pari de curar-se almenys quan li fas la primera hòstia. Potser té un límit de vegades que es cura, no? O algo, o... No. O li surt de polla. Bé. Però ataca! Perquè tenies brio ara, mala puta! Mala puta no, sóc jo. Mal puto. Va. Però cura... És que no em fa cas, t'ho juro, no m'acaba d'agradar. Va, ja està això. O la mà no em reacciona... O, ara, no ho sé, o m'ho sabia més ràpid que les meves mans o no m'ho explico. Perquè t'ho ben juro que no em fa les coses que vull. Va, un altre. Sí? Ué! Hòstia puta, tio, en sèrio. I només ha costat 10 intents. Bueno, Per fi. el primer avui, és avui Ah, bueno, sí. Avui que som dijous? Mira, Sí, prou no, sang.
Quin dia és avui? Avui som dimecres. Avui és dimecres. Ahir va... Avui és... Avui toca penjar-se el primer vídeo de la lluita contra aquesta. Vale. Collons, 16.500. Podem pujar un altre nivell d'algo. Allà al fons hi No veu. estic enverinant, no? No ho estic. No hi ha varia aquest cop. Bé. Una cosa, ara s'ha fet de mirar en principi. Bé. Bueno, primer pilla allò del fons. Teòricament, si ara tingués instal·lada l'expansió, aquí et donaria l'objecte per anar a la zona nova. Inspeccionar. Una cinemàtica. Oh. És un crani de mono, no? Sembla? Sí. De simi? Hòstia, ara anava a fer un comentari tan racista que m'he fet fàstic a mi mateix. Quin és? No m'atreveixo a dir-ho, no, és que m'ha fet molta ràbia. Hòstia. Hòstia, en Wilhelm, aquest el veurem. En Gulam. Aquest era, em sembla que era el... No expliquis. Si és un boss, no expliquis. No és cap boss. Hacemos de la sangre. La sangre nos hace hombres. La sangre nos deshace. Sang, tot és sang en aquest joc. Sí, tio. Teme la abeja sangre. Saps per què ho diu això? Perquè ell és vell i no... No, perquè... No me servia. Em sembla que ja vaig explicar amb això del lore, que es veu que hi havia uns éssers superiors, els de Great Ones aquells, saps? Que van trobar la sang d'aquests, Ah, sí. saps? Que van començar a fer les transfusions que van començar després d'aquesta epidèmia. I per culpa d'això ja tot aquest merda. I aquest paio encara està viu. En Wilhelm? Ta-dam! Sí. Matar-lo no serà decisió teva. Vale. Spoiler, però bueno, no? No. Va. Per fi, ara... Què toca ara? Volver al sueño del cazador. Sí. La bèstia de Pal? Hòstia, no, però bèstia de pardo. Jo aniria... Vam deixar el tio aquell gros amb la bola pendent també, que està per aquí. Però és un enemic normal. Bueno, però ja que no el vam poder matar, i també vam fer intents per venjar-nos. No ho sé. Demà decidim, vale? Ho deixem per avui? Sí, va. Vinga, doncs fins demà, adeu. Adéu.